Bé, a les Terres de l'Ebre tenim un greu problema de desequilibri territorial. Han patit una greu manca tant d'atencions pel que fa a les infraestructures com a atencions simbòliques al llarg del temps. I una mica tenim la sensació que sempre ens han acabat instal·lant aquelles indústries que a cap lloc més del país volien. En números això reflexa una xifra que és bastant significativa, que és que consumim un 3% de l'energia que es fa a Catalunya i en produïm un 60%. Això es tradueix en centrals nuclears, energia eòlica, etc. Ens mos volien fotre l'aigua, ara mos fotran l'arròs. Ens mos volien fotre l'aigua, ara mos trauran la paga dels que arrendem lo tros. Ara mos trauran la paga dels que arrendem lo tros. A dia d'avui, l'Ajuntament del Pinell i el poble del Pinell té sobre la taula un petit gran problema entre tres empreses que pretenen tirar endavant un abocador, un macroabocador de residus sòlids urbans. Els residus que es generen els ebrencs ronden les dues tones diàries, ens fa entendre que este projecte d'abocador no pretén solucionar un problema ebrenc, perquè la proposta d'este abocador és d'albergar diàriament més de 30 tones cada dia, durant més de 30 anys. És per això que entenem que este abocador, en aquestes característiques, no és de residus ebrencs, sinó que són de residus metropolitans. L'any 2010, després de que l'anterior ajuntament hagués ja signat un conveni de col·laboració en aquestes tres empreses, se va convocar una enquesta popular. Un 70% de la població va mostrar ja el seu absolutament rebuig en aquest projecte. Hi ha una demanda d'aigua brutal, que pues, bueno, ho extraiem d'allà, saps? O per exemple, això, els nostres residus, ens els volem nosaltres, doncs van cap a les Terres de l'Ebre, saps? O sigui, que si és l'altra cara, diguem, és la cara lletja de que té aquest sistema de producció. Arrossaires del Delta, alcem tots la corbella, aquells quatre de dalt, amollen la mà vella, que los drets de la terra són de qui la conrea. Arrossaires del Delta, alcem tots la corbella. L'aplicació d'energia eòlica a la nostra comarca és una aplicació que des d'un inici se va fer bastant malament. S'ha de pensar que, bé, van haver unes grans empreses que se'n van anar als ajuntaments i van pactar una sèrie de projectes a l'esquena dels ciutadans i les ciutadanes. Estes centrals tenen una sèrie d'afectacions greus sobre la comarca. Evidentment, la paisatgística és important i després també una sèrie d'afectacions a l'estructura socioeconòmica de la comarca. I clar, això al final arriba a un punt que entra en contradicció en la gran instal·lació totalment desbocada que s'està fent de centrals eòliques aquí. Per la Terra Alta, com per la Ribera o el conjunt de les Terres de l'Ebre, el fracking suposa una mostra més de les agressions que s'han dut a terme fins ara. És l'extracció de petroli mitjançant la fractura hidràulica, perforen el subsòl i per extraure-ho de la roca afegeixen aigua, sorra i components químics. Clar, sempre pot haver la possibilitat que es contamini l'aqüífer si hi hagués algun possible accident o si hi hagués qualsevol filtració o el que fos així a nivell general. Escassegen les escoles, de faena sempre en falta. Escassegen les escoles i el jovent fuig cap a Barna per guanyar-se les garrofes. La bicicletada va néixer com un projecte que en principi era només de l'Associació Jovens de les Terres de l'Ebre i que ara, bueno, a partir de la edició de l'any passat, se van ampliant a diferents col·lectius que estan a les Terres de l'Ebre una mica lluitant i una mica oferint alternatives a la realitat que estem tenint, no? Poder reunir la gent del territori i poder conèixer el territori en si, però també que la gent de fora pugui participar
i conèixer també el territori, les lluites que s'hi porten. És molt més que una bicicletada, perquè al final te vas trobant en gent del territori, vas teixint bons lligams, crec jo, en la gent d'un poble i d'un altre, aprofitant l'excusa dels problemes que tenim a les Terres de l'Ebre. Més que la part lúdica, festiva, reivindicativa. Això és una iniciativa que surt de la gent jove. Llavors, clar, quan diem és que no tenim futur aquí a les Terres de l'Ebre i tothom té alguna cosa a dir, però jo crec que especialment qui té alguna cosa a dir és la gent que sou joves ara. Es fa partícip a tothom de tots els pobles per on es passa i realment és una zona, no?, on tothom col·labora i fa i dona a conèixer les seves problemàtiques. I jo això ho veig molt important, que sigui la mateixa gent que s'implica, no ha d'anar la gent que ja organitza la bicicleta fent les coses, sinó que la mateixa gent del poble s'involucra. No ens arriben subvencions, ni trens a les estacions. No ens arriben subvencions, només grues, parcs eòlics, nuclears i camps de golf. Aquí tenim una sèrie de recursos que es poden explotar molt bé, que s'han d'explotar en seny, per acabar fent una mica una xarxa general que ens permeto progressar de forma sostenible i sostinguda. El que crec que és el que veure el que ens interessa com a territori, quin model de desenvolupament volem. Aquí a les Terres de l'Ebre ja des de fa molt de temps que tenim una situació precària i difícil i evidentment ara en la crisi econòmica això s'ha accentuat. Però penso que no hem d'oblidar que aquest problema no ve provocat per aquesta crisi econòmica que potser hi ha molta gent que espera que passi per a tornar a fer el mateix que fèiem uns anys abans, no? Sinó que hem de ser conscients, penso, de que això és una crisi del sistema capitalista que estem vivint, que potencia l'enriquiment de molt pocs a costa del treball de molta gent. Jo crec que hem d'avançar i hem de trencar-nos el cap per a intentar buscar solucions que segurament van molt més enllà, no?, d'aquest sistema capitalista. Jo no sé si el que volem ha ser inventat o no, si el model el coneixem en satisfacció a tres bandes, però jo penso que sí que tenim la responsabilitat d'intentar-lo forjar per nosaltres i per la gent que ha de vindre. Gent del Delta i del Segre, Terra Alta i Morella, fem que els quatre de dalt amollen la mamella, que en som.